Què tal? Com estem? El final de temporada de la Colla Jove Xiquets de Tarragona és dels que la història haurà de recordar. Pels castells aconseguits, especialment el magnífic 3 de 10, amb folre i manilles descarregat al concurs de castells, però diria que sobretot per la gamma assolida enguany. Fem números: 5 de 9, 2 de carregats, pilar de 8, 4 descarregats més un carregat, 4 de 9 amb folre i l'agulla, un carregat, el diumenge passat al Vendrell, 3 de 10, un de descarregat, i potser la dada que més diu de com ha anat la temporada de la Jove: 2 de 9 amb folre i manilles, 6, tots descarregats. Només comptem els castells de gamma extra. És cert que queden temes pendents, com descarregar el 5 de 9 o el 4 amb l'agulla, però les xifres assolides són, per si algú encara en dubtava, de gran colla, de colla gran. De fet, aquesta gamma de castells assolits només està superada pels castellers de Vilafranca i la Colla Vella, que aquests 5 grans castells que hem dit que ha fet la Jove i afegeixen el 4 de 10 amb folre i manilles carregat per les dues colles, el 2 de 8 i el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella, i el 9 de 9 carregat i el 3 de 10 descarregat dels castellers de Vilafranca. Fa la sensació que la temporada se li ha quedat curta a la Colla Jove. Potser més setmanes, amb més diades grans, hagués aconseguit més gamma de castells. Potser sí, però sense descartar alguna sorpresa encara per l'Esperidió, estem davant d'una de les grans temporades de la Jove, en la qual a més han quedat sembrades moltes hores de feina que segur veuran fruit en el futur. Una Colla Jove que es fa un regal i aquest cap de setmana viatja a Brussel·les. En parlarem en el programa d'avui. Dades d'una colla tarragonina, dades que ens agraden. Nosaltres ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Hem dit tot el que hem dit de la Jove de Tarragona perquè diumenge sumaven un nou castell al seu catàleg, el 4 de 9 amb folre i l'agulla. David. Una gran diada al Vendrell. Semblava que podia ser un cap de setmana tranquil després del concurs, però no ho va ser. La Jove de Tarragona va apostar per una de les places principals també que té en el seu calendari i ho va donar absolutament tot. De sortida va plantar un 2 de 9 espectacular, després un 4 de 9 amb l'agulla, que van haver de treballar-lo moltíssim, però van poder-lo carregar. 3 de 9, pilar de 7, una última, diguéssim, data en vermell superada amb èxit. Ara aquest viatge que comentaves a Brussel·les i a partir d'aquí l'Esperidió, on cal de veure també quin serà el plantejament. Era el Vendrell, com dèiem, a la Diada de Santa Teresa, on els nens del Vendrell es van donar una altra gran alegria. Nens del Vendrell que van reeditar l'actuació feta al concurs, segon 4 de 9 de la temporada, que arribava a la segona ronda. També van tornar a descarregar el 7 de 8 i el 3 de 8, i sobretot el 3 de 8 destacar que la colla va cridar un pis més. Segurament el 3 de 9 i el 5 de 8 seran també objectius de la temporada que ve. Un primer any de la segona etapa de Kevin Prados com a cap de colla, doncs, amb molt bona nota, que segurament tindrà doncs, continuïtat el 2025. I tercera colla a la plaça Vella del Vendrell, les Joves de Valls, una mica per sota del que probablement el públic esperava. Tocada pel resultat del concurs, les dues caigudes de 3 de 10, la caiguda de 2 de 8 net, va fer que les Joves plantés el 3 de 9 com a millor estructura, també rodés el 4 de 8 amb el pilar, el 2 de 8 i acabés amb el pilar de 7. A partir d'aquí, 5 assajos i caldrà veure, doncs, Sant Úrsula, què és el que pot fer la colla dels de la camisa vermella. Yasmina Armesto, presidenta de la Colla Jove, benvinguda, bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Un té la sensació que ara mateix deu ser la presidenta d'entitat més feliç de Tarragona. I de part de l'estranger, com diríem. No sé si la més, però que estem molt contentes i molt felices, això és evident. Quina temporada. Sí, uah, hem fet coses molt importants, passos endavant, amb castells d'unes magnituds brutals. També és cert que en teníem ganes de més, eh? Perquè hem comentat que aquest 4 doncs, ens hagués agradat descarregar-lo, va presentar moltíssima batalla aquest diumenge, una cosa bastant èpica i bastant digna de veure. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. El tema del 5 també ens ha quedat amb aquesta espineta perquè alguna lesió i no ens vam acabar d'en sortir la darrera vegada que el provem al concurs, però és que són castells enormes, és que són castells brutals.
tota la part tècnica sumada al bon estat de salut social o humà, si li vols dir, a la colla jove, que a més coincideix amb un 45è aniversari, amb un grapat d'iniciatives, fa que ara mateix jo no pugui estar més orgullosa de la camisa i de l'escut que porto, i és en part per tot el que hem aconseguit castellera, però també socialment. Sí, que a més, si repassem la temporada, David, recordem que l'inici de la colla jove va tenir un punt d'irregular que fins i tot feia pensar, ai, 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 que no se'n sortiran. Sí, però a partir d'aquí va arribar la diada de Sant Joan, i va arribar també Torredembarra i totes les diades del mes d'agost amb el punt clau de Sant Magí, quan van plantar el 2-9, que hem pogut veure, no?, aquest domini de les manilles de la jove, amb 2-9, Pilar de 8, que això ha desencadenat. Sí, a carregar el 5-9, recordem que també han hagut de fer alguns canvis, però a descarregar el 3-10 al concurs, i de quina manera el van descarregar fa dues setmanes a la Tàrraco Arena Plaça. Segon 3-10 que descarrega la jove, ho fa 10 anys després de la primera aleta al mateix recinte, i a partir d'aquí s'ha de felicitar perquè la jove revalida el títol de colla de 10, i sobretot també la gran quantitat de camises que arrossega a totes les places. Això també cal felicitar. D'això ara en parlarem. Clar, 6 dosos de 9, tots descarregats. Per mi és la dada més significativa de totes. És brutal, és que s'ha convertit en un castell de sortida, no? I si haguéssim tingut aquesta mateixa conversa fa, no sé, 7 anys, 8 anys. No, l'any passat. Era una mica la bèstia, no?, el 2-9, que no us acabava de sortir. Bueno, jo crec que al final és trobar-li la confiança i espantar fantasmes, no? Hi ha vegades que t'encalles en un castell perquè o bé no trobes l'alineació o perquè estàs més còmode amb altres estructures. Aquest any se n'ha parlat, no? Hi havia molts anys on el castell de sortida havia estat el 9-8, el 5-9, vull dir, i arriba un moment on també acabes veient que això és assequible, i per contra, coses que creus que no ho són gens, al final, a base d'esforç, de treball, de trobar les peces, resulta que és el teu castell clic, per dir d'una manera, no? Amb la qual cosa jo crec que és magnífic que la colla jove pugui plantejar-se obrir diades amb un gama extra com és el 2-9 en folre manilles, fer-lo amb una solvència, jo crec, bastant notable, més enllà de si presenta algunes dificultats, doncs també poder-les encarar i descarregar-lo amb solvència, i per tant, aquests dosos de 9, que crec que són més que tots els que havíem fet en tota la història de la colla, és una notícia brutal. I clar, us doneu un premi que és dir, bueno, va, anirem a celebrar a Brussel·les. Sí, el viatge era un tema que portàvem buscant des de feia un parell d'anys. Penseu que la colla jove no viatja a l'estranger, entès com a tal, des del 2015 a Milà. Per tant, ja feia bastants dies que teníem ganes d'això, de fer un viatge llarg recorregut i portar castells i la cultura castellera i catalana a algun indret europeu, i vam considerar que, donada l'oportunitat que se'ns va plantejar d'apadrinar els Manequers de Brussel·les, que és una colla de recent creació aquí a Brussel·les, era un lloc molt propici. Recordem que ja hi havíem actuat als anys 90. Si la meteorologia ho permet, l'actuació està prevista aquest dissabte a la tarda, a les 4 de la tarda, a la Gran Plaç, que, per altra banda, també és patrimoni de la humanitat, per tant, una ubicació, una delicatessa d'ubicació, pràcticament, i amb ganes de fer aquest viatge una mica com un regal social i a nivell casteller ensenyar què són això dels castells al cor d'Europa, no?, acompanyats dels Manequers. Quina pinta fa aquesta colla de Brussel·les, ara que els heu conegut? De fet, van venir a treure el cap al concurs, també, i a la diada de colles a l'exterior. Són pura energia. Crec que, bueno, hem tingut una conversa, no parem de tenir converses durant tota la temporada, però avui n'hem tingut, i ahir també, estan pendents de repartir prop de 80 camises. Pensem que és una colla que encara no ha fet 80 camises? Entre grallers, canalla... Vull dir, crec que és una xifra brutal. Diria que de les colles de l'exterior, més gent. Més magnitud. Andorra i Madrid... Entre grallers, canalles, castellers, timbals i tal. Per tant, crec que estan molt satisfets de la feina que han fet. Tenen molts catalans expats, no?, expatriats, però també moltíssima gent de moltíssimes nacionalitats que s'ha sumat al carro
bàsicament perquè hi ha un equip al davant que són pura metge. I no només contagien a Brussel·les, sinó que quan venen aquí a Tarragona també t'enganxen amb la seva energia i amb moltes ganes de que aquest lligam funcioni, no només aquell dia, sinó en la relació de futur. Molt bé, ja tindrem temps de parlar-ne. La presidenta de la Colla Jove no és l'única convidada del programa d'avui. Albert Torres, vicepresident dels Siguets del Serrallo, benvingut. Moltes gràcies. Clar, déu-n'hi-do la temporada també dels Siguets del Serrallo. Moltes camises, l'ha donat molt la sensació, moltes de les diades que us hem vist, que heu portat moltes camises, i el 9 de 7 per primer cop al concurs. Llàstima del 2 de 7 que us quedava només encarregat. Caram. Sí, no, la veritat és que aquest any ja portem un parell d'anys en el que socialment hem anat creixent, hem anat consolidant aquestes camises que aquests darrers anys pues, no teníem, i s'ha demostrat, no, que en aquestes últimes diades, sobretot en dies bastant importants o ja en diades que no siguin a Tarragona, hem aconseguit arrossegar un gruix de camises que ens han permet, doncs, poder fer els nostres castells que portàvem a plaça amb suficients camises sense haver de patir per si el tronc podria fer-se, si teníem camises o no, i això. I en aquest punt estem molt contents. I el 9 de 7, al final, és una mica una culminació d'això, no? D'aquesta gent que ha estat venint durant aquesta temporada, més evidentment, no? Totes les colles que ens han volgut acompanyar el dia del concurs, que en veritat han sigut moltes, i estem molt contents que ens hagin ajudat, però feia goig. Era de les colles que segurament vam entrar més camises. I per cert, que va fer patir bastant aquest 9 de 7. Bueno, sí. Bueno, sí. Una cosa no treu l'altra. Abans parlàvem del 4 amb l'agulla de la Jove Tarragona al Vendrell, però el 9 de 7, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. La veritat és que jo només veia la rengla que patia, que la tenia a frontal, i per sort, a l'altre costat el veia bastant quiet, per tant, hi confiava. I bueno, al final ens vam poder treure l'espineta d'aquell, no?, concurs en què només el vam deixar encarregat, i bueno, el 2... Pues va ser una pena no poder-lo portar a aquest concurs. Va haver una petita lesió just el divendres abans del concurs i ens va fer impossible trobar un recanvi que ens portés garanties per poder-lo dur a terme i descarregar-lo el dia del concurs, i a veure si ara amb aquestes dues diades pues, ens podem treure l'espineta. Us queda la diada blava i... Lleida. I hi hauria la possibilitat de... I nosaltres estem treballant. La Castellera sembla que ja torna a estar més o menys recuperada. Portem aquesta setmana que hem estat assajant. Per tant, bueno, dependrà de com acabin d'anar les proves, quines són les sensacions que tingui el tronc. Però la idea és que pugui anar aquest cap de setmana, i si no, tenim pues, encara la diada de Lleida per acabar de arrodonir la temporada. Estarem molt pendents de les vostres actuacions, a veure si podeu descarregar aquest 2 de 7 enguany, podríem dir-ho d'una punyetera vegada. Per cert, què fa més mal? No descarregar el 2 de 7 o que et caigui el pilar caminant després de 26 anys? Home, emocionalment i en el moment aquest passa el pilar caminant, perquè és veritat que va ser un cop dur per la colla justament en aquells instants, no?, en què ens va passar, i sobretot quan entraves a plaça, al plaça de la Font, no?, l'ovació que va rebre per part de la població, doncs va ser molt, molt bonic i molt emocionant. Després ho mires fredament i al final, bueno, simplement és un castell més que et cau, però que obre l'oportunitat pues, a que noves mans pues, puguin entrar a portar aquest pilar sense la pressió històrica d'aquests 26 pilars consecutius, i això pues, bueno, ens farà millorar segurament per anys següents. I el 2 de 7, doncs, bueno, des de ser un castell més que estàs allí treballant, que t'agradaria a mi personalment que ja el tinguessin molt més assumit, que pogués ser un castell de sortida, no?, com el 2 de 9 de la Jove, però estem allí treballant per poder seguir fent passos endavant. Ho comentaves, Albert, el tema de les camises. Diria que és un fenomen comú a les dues colles. Molta entrada de gent aquests dos últims anys. Això és així en cas de la Jove, també? Sí, jo és que crec que, per sort, no, a la colla hem tingut un flux de gent sempre molt fidel, i per altra banda també som una xarxa social molt potent on un enreda l'altre, no? I això jo crec que és molt d'agrair en una entitat, sobretot en una entitat on el teu valor són les persones que hi participen. Sí, però fixeu-vos que Colla Jove esteu dient que sí, que hi ha més gent, Xiquets del Serrallo, ara l'Albert ho comentava, i en converses amb les altres dues colles, la setmana passada teníem els Castellers de Sant Pere i Sant Pau, i Xiquets de Tarragona també tres quarts del mateix, és a dir, hi ha hagut un flux d'entrada de gent jove a les colles aquests dos últims anys. A què ho atribuïu? Jo no sé ben bé si atribuir-ho
a que torna a haver més ganes de fer castells, i que al final la pandèmia també ha sigut fer un reset i ens han arribat més gent. Nosaltres sí que hem notat molta gent, sobretot de Pataquès, que ens han vingut, i la veritat és que és un casteller que, com aquell qui diu, ja ve, no?, una mica predisposat a fer castells, ja sap a què ve. Per tant, la formació o l'aprenentatge és molt més ràpid, és a dir, és molt més fàcil que s'integri en una colla. Però també és veritat que rebem gent que no és tan jove, és a dir, que tenim gent, família, sobretot, tenim moltes famílies que venen per portar el nen i s'hi acaba quedant tota la família, i això també és d'agrair. No sé si tenim un gran... Sí, és que no sé a què atribuir exactament, però sí que és veritat que la gent té ganes de tornar a socialitzar, i els castells són un bon punt d'entrada, no?, per fer aquesta activitat. I que al final una colla castellera és un entorn que és irrepetible, o sigui, t'ofereix unes condicions de, no?, de sociabilitzar, però també de viure la cultura molt únic. És a dir, estem parlant d'una activitat, d'una tradició que va... Nosaltres, no?, estem des del març fins a l'octubre, dos dies per setmana, en caps de setmana, amb activitats, amb diades, arreu de poblacions. Uf, hi ha poques activitats culturals, diguéssim, amateurs o gratuïtes, que t'ho donguin. Jo crec que això és molt interessant, no només per la gent que fa castells, sinó fins i tot per gent nouvinguda a la ciutat. Nosaltres també ho hem notat, això, que enguany fins i tot més gent que mai nouvinguda a la ciutat. Gent que ve a viure a Tarragona pel que sigui, per feina pel que sigui, i us descobreix, ve i s'hi queda. Sí, sí, és així. És que al final nosaltres, a part de que fem castells, no, com deia la Yasmina, d'abril a octubre, després durant tot l'any organitzem quantitat d'actes socials oberts a la ciutadania, com pot ser el Carnaval, com pot ser ara nosaltres a partir del novembre farem actes perquè els castellers puguin tenir un punt de trobada els divendres, és a dir, que no perdin aquesta relació amb la colla. Si al final és un punt en què tothom troba el seu lloc i que acabes fent les seves amistats, i l'avantatge és que pots entrar des dels nens fins als avis de 60-70 anys. Que és una altra cosa bastant excepcional. Clar, que és una activitat que... Poques activitats admeten allò. Tothom és útil a la colla. Correcte. I és veritat. Per descomptat. Sí, sí. Fenomen que també s'ha dit, no és només exclusiu de la ciutat de Tarragona, és a dir, David... Castellers de Vilafranca en són un Valls, exemple, també les colles de Valls, els Minyons de Terrassa també, que de fet avui inauguren també el nou local, fan la inauguració oficial, sí que ja fa uns dies que ja l'utilitzen, però es fa la inauguració oficial, i moltíssimes també moixiganguers d'Igualada, nens del Vendrell, han acabat ja la temporada pròpiament dita, els hi queda aquest cap de setmana Sant Sacaries, però organitzen la setmana de Sant Sacaries amb moltes activitats socials. Important també, i suposo que també la pandèmia va ajudar, no?, a ampliar encara més les activitats socials. No es podien fer castells i això ha quedat també, no? Nosaltres és que sempre hem tingut un motor molt social, això ho he d'admetre. I per contra, i això és una opinió personal, jo crec que la pandèmia sí que ens va, diguéssim, afectar d'una manera no tan positiva, on alguna part de la nostra massa social, diguéssim, va desvincular-se d'aquella falera de dia rere dia i es va reubicar la seva pràctica castellera en el calendari d'una manera més temporal, no? Però sí que és veritat que enguany, per exemple, hem fet moltíssimes coses. Recuperant una mica el tema d'aniversari, hem publicat un àlbum de cromos. Documental. Hem fet un documental sobre el 5 de 9. És a dir, estem també amb el Carnaval, amb el tema del Pajarito. Crec que durant la pandèmia es va fer un esforç important per no perdre els lligams en temes virtuals, temes esportius, i a aquella junta se li ha d'agrair tot això, aquella tècnica, no?, que era una època difícil. Però és que crec que a la colla jove la vida als castells és quasi tan important com la vida després dels castells. Ara és el documental del 5 de 9. Comenceu a preparar el guió del 2 de 9, no? El del 2 de 9 no sé, però sí que és veritat que, per exemple, el 3 de 10 descarregat se'ns ha fet molt especial enguany, perquè, clar, que aquesta, la possibilitat de descarregar-lo a la ciutat, encara que fos el segon, no el primer, però descarregar-lo a la ciutat 10 anys després d'aquella primera aleta, que, clar, a més va coincidir amb el primer any que jo estava a la colla, és tancar un cercle, jo crec, meravellós per obrir una nova època on això jo crec que ha de poder-se repetir. Comentant aquest bon moment que viu el món casteller a Tarragona amb els convidats d'avui, la presidenta de la Colla Jove, el vicepresident dels Xiquets del Serrallo. Fem una pausa, tornem de seguida perquè encara hi ha temes que volem comentar amb els nostres convidats. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys.
La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens el petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Castells, parlant avui amb Yasmina Armesto, que és la presidenta de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, i Albert Torres, vicepresident dels Xiquets del Serrallo. Parlàvem de tot el que ha anat passant aquestes últimes setmanes. Yasmina, què us queda a vosaltres? Hem parlat ja del viatge a Brussel·les, que és aquest cap de setmana que ve, i després... I l'Esperidió. L'Esperidió. El dia 26 de la tarda. Que és el cap de setmana de Sant Úrsula, per entendre'ns, el dissabte. Sí. Cap de setmana intens de Castells, eh? Oh, perquè hi haurà moltíssimes sí. actuacions tant dissabte com diumenge. I la idea és poder, fins i tot, ens hem de veure quan tornem de Brussel·les, veure si realment també hi podem afegir alguna coseta. En... Cap de Colla va dir que potser sí, que tenia ganes. Per... Ganes no em falten, una mica el que heu dit vosaltres. Sí que és veritat que ha estat un final de temporada molt intens i no és que s'acusi el cansament, però encara ens en queden de ganes de fer coses. Per tant, l'Esperidió, amb els Bordegassos i Vila de Gràcia, doncs pot ser una ocasió fantàstica per ensenyar alguna coseta més i regalar-la també a Tarragona, en aquest cas. Albert, vosaltres et queda Diada Blava... Diada Blava cap de setmana i Lleida, i ja està. Ja tanquem temporada. Dues oportunitats per fer el 2 de 7. Per fer el 2 de 7, per fer algun castell nou, no ho sé, això... Veus, diu... Més enllà del 2 de 7, també hem tingut alguna vegada també aquí el Josep Maria Gai, el cap de colla. També era un repte, el castell d'avui, no sé si al final s'hi arriba o no. Bueno, nosaltres seguim treballant, o sigui, el portem treballant durant tot l'any. Sí que és veritat que hi ha hagut moments de l'època que ha estat millor que d'altres, lesions, canvis en l'estructura, i tinc la sensació que és un déjà vu, saps? Perquè porto molts anys dient i arribant a final de temporada amb aquest castell quasi de buit, i crec que comença ja a ser hora de canviar, no? la manera de fer, i si no arriba aquest any ja no pot no arribar l'any que ve. és una sensació meva, segurament algú de la colla amb... Això queda gravat, David, sí, compta sí. Tu, si no arriba però... enguany, no pot ser que no arribi l'any que ve. No, és Albert així, Torres. No, és veritat, jo crec que és, ens ho mereixem, perquè hem estat treballant molts mesos i al final jo crec que ens hem de treure aquesta espineta. I, bueno, i tot passa doncs, per descarregar el 2 de 7, que sigui el 2 de 7 un castell de sortida, que el tronc es senti còmode, que no hi hagi aquesta càrrega històrica de que el 4 de 8 és com el nostre sostre de vidre, és a dir, passa per moltes coses i estem treballant per vèncer tot això.
i per fer aquests castells es necessita gent, ja explicàvem abans que la gent hi és, això, la comencem a tenir, diu. Sí, sí. Amb la qual cosa és més possible. David, jo no sé si t'hi has fixat, però avui tenim una coincidència interessant en aquest estudi. Ara no els agradarà això. Saps, David, que l'Albert Torres és membre de la Junta de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Sí. I saps que la Yarmina Ernesto, presidenta de la Colla Jove, presideix una colla que fa uns mesos decidia sortir de la junta directiva de la coordinadora. Com estan les relacions entre la Jove i la coordinadora? Perquè van passar el seu dia aquestes coses. Bueno, jo crec que... Pregunta, eh? Jo crec que és sobradament sabut la implicació, la fe i la confiança i el paper que la colla jove vol, desitja i diguéssim, empeny perquè la coordinadora tingui com a ens central del món casteller en general. Sí que és veritat que fa alguns anys, fins i tot, diguéssim, les gestions internes abocades dins de la coordinadora van generar molt desgast i, per tant, des de la nostra candidatura, em refereixo a la Junta actual, el que vam intentar és recolzar amb tot el que vulgui la nova Junta, però des d'una segona filera, perquè necessitàvem també centrar-nos en la nostra pròpia entitat, no? Treballant dins la colla jove per trobar aquest bon estat de forma física i social que crec que finalment, humilment, crec que s'ha aconseguit, i sap el nou president, sap la Junta actual, amb persones amb les que més tenim boníssima relació, que estem sempre a disposició i que la colla jove té molt clar quin és el paper de la coordinadora i quin és el seu valor real, que és pel que cal mantenir-la i lluitar-la, no? Deixa'm matisar que quan hi va haver aquesta decisió de la jove, Yarmina Ernesto no era presidenta i Albert Torres no era membre de la Junta de la Coordinadora. Van ser els equips anteriors els que van fer aquest desaguissau, que diuen. Sí, no, a veure, jo crec que al final també des de la coordinadora el que hem de fer és treballar perquè les colles es sentin a gust, que els hi puguem donar recolzament, no, amb l'activitat castellera, i al final, evidentment, hi ha desavinences amb colles, igual que ens passa en el dia a dia amb les colles normals, no? Hi ha desavinences amb persones i hem d'intentar llimar aquests petits conflictes i arribar a punts d'acord. És veritat que nosaltres hem parlat moltes vegades que l'únic que hem de fer és escoltar, treballar pel bé general dels castells i que en el moment donat segur que ens trobarem per seguir sumant en el que seria la coordinadora i el món dels castells. Tu ara que estàs a la Junta de la Coordinadora, ara mateix, quins diries que serien els reptes que té el món casteller en general sobre els que esteu treballant amb més intensitat? Doncs ara el que estem fent bàsicament és treballar els temes de seguretat, que ja és veritat que és una feina que ve des d'altres anys, no? amb les jornades de prevenció, que és unes jornades que segurament moltes colles no acaben de conèixer, per tant, seguim fent, no? Una mica de posar l'accent en que la gent pugui assistir a aquestes jornades de formació, perquè al final els equips tècnics, les juntes, passen i la formació s'ha de fer contínua i això és molt important. També estem parlant amb les colles el tema de la gestió dels drets televisius i una mica donar suport en el dia a dia. Jo crec que hi ha aquests reptes, sobretot acompanyem també a colles que potser a nivell institucional doncs no tenen el bagatge que poden tenir colles més grans, o inclús aquí a Tarragona tenim una molt bona relació amb els ajuntaments, però que hi ha altres poblacions que no, i intentem donar suport en tot això. Molt bé, queda clar. Hi ha bon rotllo, no, David? Sí, sí, sí. Que sí. La temporada s'està acabant, celebració, les dues colles, falta el 2-7 del Serrallo, i alguna coseta més, no?, que potser arriba a l'Esperidió. Hi ha una pregunta que a final de temporada, que estem a final de temporada, també s'ha de fer. Yarmina, continuaràs l'any que ve de presidenta? Els mandats són de 2 anys i jo l'acabo. Per això? En principi, el projecte s'acaba en guany. Però tens la voluntat de tornar a... d'acabar la feina que has iniciat, de tornar a optar a la presidència? Ho soc molt sincera, eh? Amb l'Adrià ni tan sols ho hem arribat a parlar assentadament. Sí que crec que el projecte que portàvem l'hem complert i, per tant, caldria asseure's i veure si hi ha realment la necessitat d'obrir un tercer any o un quart any. Però hem vist molta gent molt capacitada i la colla jove és una colla que es mou i que té unes fornades de gent jove i de gent
menys jove però molt experta, que quan es junten fan equips de treballs brutals. Per tant, si no sóc jo, segur que hi haurà un molt bon equip. I l'Albert Torres, vicepresident del Serrallo? També és un any que acabem el cicle. L'any que ve haurem de tornar a fer eleccions. Crec que encara queden uns quants mesos per acabar d'ajustar coses i veure quin és el rumb que ha d'agafar la colla. Doncs, Hi haurà canvis a Tarragona, sembla, la temporada que ve. Almenys hi ha una colla que ho ha confirmat. De fet, ho deia aquí al camp de colla dels Castells de Sant Pere i Sant Pau, el Jordi Gaia, que ha acabat també el mandat de 2 anys i que també doncs, obre un període de trobar un relleu. Doncs ja ho veuen, moviments que hi haurà d'haver a l'hivern un cop es tanquin les places, per entendre'ns. Les places es tanquen, però les feines a les juntes no es tanquen, per això encara no Sí, perquè les entitats viuen tot l'any, és veritat. Doncs feina que quedarà pendent i que sobre la qual Ràdio Ciutat de Tarragona s'anirà informant oportunament dels canvis que hi hagi d'haver per preparar la temporada que ve. Yasmina, Ernesto, moltes gràcies. Mil gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé el viatge a Brussel·les. Moltíssimes gràcies. Molta sort als catalans a Bèlgica que han iniciat. Per cert, tenen gent no catalana a la colla ja o encara no? Ja tenen gent no catalana. Sí, és un fet. És un fet. Molt important, això. Sí, ells són un munt i nosaltres hi anem més de 250, crec que ens concentrarem allà. Per tant, farem bons castells, farem pilars i després farem un sopar de germanor i una mica de revetlla, que crec que en això totes les cultures també ens hi trobarem. Molt bé. Albert Torres, moltes gràcies i sort amb aquestes dues diades que us queden i a veure si arriba el 2 de 7. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs nosaltres ho deixem aquí. David, en què ens hem de fixar d'aquests pròxims dies? Tot i que ja hem apuntat alguna cosa. Banda de la Diada Blava dels Xiquets del Serrallo, que serà dissabte a les 6, també el viatge de la jove de Tarragona a Brussel·les. Tornen els Xiquets de Tarragona després d'una setmana de descans, després d'un concurs on no els hi va anar gaire bé, al Cuber, a 1:15 del migdia, a la plaça Nova, la Diada de Festa Major, on també hi seran els Xiquets de Reus. També tenim la Diada dels Castellers de Sants a la plaça Bonet i Moixí diumenge a 11:15 amb els Minyons de Terrassa, els Capgrossos de Mataró i els de Sants, Castells de Nou assegurats, i els Castellers de Vilafranca, que també tornen després d'una setmana de descans, haver guanyat el concurs, seran a Sitges dissabte a les 6 amb la jove de Sitges, preparant també el tram final que acabarà l'1 de novembre, la Diada de Tots Sants. Doncs tot això és el que ens espera per aquests pròxims dies i conforma el material que servirà perquè parlem de castells la setmana que ve en aquest mateix programa. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.